FEICA, el Buen Vending, i Marató València Trinidad Alfonso EDP impulsen Més en Meta per promoure l'esport entre les dones. Demà diumenge és el dia de la mare. No fem este recordatori perquè ningú vagi a estar a vesprada corrent a un centre comercial. La nostra intenció simplement és aprofitar l'ocasió per a reivindicar el paper de les mares i ho farem en el context habitual del nostre programa. Hem estat amb 3 esportistes que acaben de ser mare. Així els ha canviat la vida. Soc d'Avinyà Albinyana. Jo feia handbol, soc atleta i duatleta. També em dedico a la psicologia esportiva i educació social. I l'últim logro aixina per dir és ser mare. En el 2020 va ser mare. Em diuen Elia, vaig ser mare el passat 22 de gener d'enguany, la que és bombonet, que es diu Leo, i no me dedico professionalment a l'esport, però sí que passe moltes hores del meu temps, el dedique a ell. Soc Cristina Rosselló, vaig ser mare el passat setembre del 2020 i soc triatleta. He tingut un embaràs actiu, he intentat combinar l'esport amb l'embaràs i la veritat que gràcies a tindre un embaràs actiu he tingut molt bon part. Mireia és una xiqueta molt tranquil·la, també és molt desperta, sempre està molt atenta a tot i molt simpàtica. La veritat és que és molt divertida. Amb ella estic aprenent a prendre'm la vida amb molta més filosofia, tindre molta més paciència i disfrutar més el dia a dia, que els mesos passen molt ràpid. Els sentiments que m'ha despertat a Maya han sigut de tindre més seguretat en les coses, més confiança, més familiaritat. L'experiència de ser mare, soc mare primerenca, és única. Te canvia la vida perquè és una responsabilitat, és una personeta que està pendent de tu, necessita protecció i el canvi d'horaris, el dia a dia. La veritat és que tens un canvi molt gran. Aprenc en ella és un poc la paciència i sobretot a descobrir capacitats que abans no tenia. Jo abans era molt de fer les coses pensat i fet i ara és pensar i a veure quan ho pots fer. La nostra vida ara mateixa és prou quadricular i té que estar molt planificada dia a dia, però ja com a esportista tinc que dir que la nostra vida ja estava prou quadriculada abans. Quan siguem un poquet més majors inculcarem la nostra passió per l'esport, això està clar. Com a mare esportista sé que no té un altre remei que viurà la passió meva per l'esport i que ens vega després ja ella que siga lliure i elegirà. Durant l'embaràs, la setmana just del meu part, aquesta setmana havia fet entrenaments de força amb el TRX. A les 3 setmanes vaig començar a fer un poc de rodillo en casa i abans dels 2 mesos ja vaig començar a córrer. El passat diumenge vaig debutar de nou en la distància mig Ironman. Va ser la primera després de ser mare i la veritat que va ser una experiència molt bona, segona classificada absoluta. Durant l'embaràs la meva idea era entrenar el màxim que podia i vaig estar fins als 7 mesos i mig correguent. Després ja vaig fer el·líptica fins a l'últim dia. Jo reprenc la vida deportiva després del part, abans de complir els 2 mesos. Era deportista que d'una manera el meu cos estava preparat.
La tornada a córrer va ser més fàcil de lo que ja m'esperava. Estic recuperant prou ràpid. M'he proposat com a objectiu esportiu el marató, tornar a una competició d'alt nivell en marató. Una setmana vaig a Tri-Xilxes, no és mig Ironman, és menys distància. M'agradaria repetir l'any que ve tornar a fer la distància Ironman, però tot depèn d'ella, si puc compaginar-m'ho bé i puc fer-ho. La prioritat és ser mare. No tinc aquesta ànsia de tenir que tornar a estar on estava, però és de veres que encara me queda donar guerra. Porté l'esport en l'ADN, pues tinc idea de que vinga, almenys que ho veja i que ho disfrutem la vida deportiva i aquesta passió que tenim. Córrer Dones, un espai oferit per Take al Buen Vending i Marató València Trinidad Alfonso EDP per impulsar Més en Meta, perquè quan corren elles guanyem tots.